esquinas, vidas cruzadas en este mundo en ruinas, lleno de gestos de miradas, vecinas, vecinos, la caña del domingo y Josefina dejándose la pensión al bingo. El hijo del madero es un perdido, 50 kilos de tez amarillenta, y se ha comprometido con la hija del tendero y la lleva en motacasa, el grama 50, miradas hambrientas. Bienvenidos y bienvenidas a La Barriada, un programa mes. Fue en Barcelona donde se conquistó la jornada laboral de 8 horas después de la huelga de la Canadenca hace más de 100 años. También fue en Barcelona donde comenzó la gran huelga de alquileres para frenar la escalada de precios en 1931. O la gran huelga del tranvía para evitar el encarecimiento del transporte público. Pero también es en esta ciudad y concretamente en este barrio, en La Marina y en estas calles, donde los trabajadores y trabajadoras de la SEAT, de la Minibat o de la Philips tumbaron el sistema represor franquista desde sus luchas en las calles y en los centros de trabajo. Y es que buena parte de las libertades y derechos, por no decir todo, se conquistan desde la organización sindical. Esa en la que los nuevos gurús de la miseria quieren hacer olvidar, particularmente entre la gente joven. Hoy en La Barriada volvemos a no resignarnos a los vaticinios nihilistas de los vividores como el Chocas o Vito Quiles y conoceremos a Alberto Jurado, un joven sindicalista, coordinador de acción joven de comisiones obreras y un referente en la nueva generación barcelonesa que está ejerciendo un rol fundamental en la renovación de la organización por los derechos laborales. Porque en este programa no solo no nos resignamos, sino que queremos mostrar los prodigios de una Barcelona que sigue abriendo camino y plantando cara a la resignación. Yo soy Ancor Mesa y esto es La Barriada. Comenzamos. ¿Quién se olvidó de dar un beso? ¿Quién no estuvo atento? Dime tú, ¿quién fue? ¿Quién se olvidó de quién? ¿Cómo y por qué? Es que me niego a vivir sin tu amor, me niego cada día, porque mi vida está basada en ti, sin ti yo no sabía a dónde iba. Bueno, bona tarda, Alberto, benvingut, moltes gràcies. A tu per convidar-me. Per venir. Ja saps que, bueno, Alberto i jo ens coneixem des de fa una miqueta de temps. Jo diria que des de fa un parell d'anys. Fa anys. Jo diria que almenys 3 anys. Jo diria que fa 3 anys. Exacte, i des que te conec, és veritat que sempre m'has cridat l'atenció, diguem, el teu potencial com a quadre, bueno, lluitador de drets, quadre polític, etc. Però conec jo fins aquí, i en realitat a mi, i sobretot a l'audiència, li agradaria saber qui és l'Alberto. O abans d'això, de fet, acabem d'escoltar a Camela. No sé si té alguna relació amb qui ets tu, que és música popular, t'agrada la música popular? Clar, a veure, a mi Camela m'encanta. Tothom que em coneix ho sap. A mi el rotllo aquest candorro, que diríem al meu poble, o aquest rotllo més canyí, és una cosa que em flipa perquè no té cap mena de presumpció de ser una cosa que no és. És una cosa super transparent, super sense complexes, té molt clar que potser no agrada a tothom, però qui agrada vol agradar de veritat, llavors és com molt real, molt lleial al que és el seu. I també diu molt, doncs soc jo. Jo vinc de Tomelloso, que és Ciudad Real, Castilla-La Mancha, no? Molt Espanya interior i tal. I realment diu molt, no?, del que jo he viscut durant tota la meva infància, la meva adolescència, que he passat allà fins que vaig venir aquí a Barcelona a la universitat. Llavors sí, jo sóc de la meva cultura pop, que també jo diria que cultura pop és un terme que, bueno, cadascú té la seva cultura popular, el seu pop, però la meva cultura pop és Camela, la húngara, aquest rotllo. No, sí, per descomptar, jo particularment soc molt amant de lo que és la cultura pop, del que considero jo que és la cultura pop, i en realitat lo tradueixo sempre a cultura popular, és a dir, a lo que és popular, a lo que fins i tot és mainstream, com es diu, vull dir, a mi particularment m'apassiona molt. Perquè, de fet, m'apassiona com gent té idees singulars que mouen masses i que hi ha gent, no, que s'apega moltíssim a fenòmens, jo el primer, que m'apego a fenòmens com Bad Bunny o com el meu estimat Quevedo, ja t'ho dic. Tothom està en aquella onda. Sí, Explica'm una mica més de tu, vens de Tomelloso, em dèieu, de Sierra Real. Total. I llavors, no sé, vull dir, vas viure la infància allà, quan vas arribar a Barcelona, què et va moure? Què et va moure? L'atzar, una mica. Jo vinc de Tomelloso, sí que és veritat que ma mare és madrilenya. Llavors jo sempre he viscut una vida una mica a cavall entre el que era Tomelloso, caps de setmana a Madrid, els meus avis vivint a Madrid, però els altres avis a Tomelloso, no? Llavors jo manxego de pura cepa, però també he viscut molt a Madrid, i la cosa és que, clar,
Durant la meva adolescència jo ja tenia clar que volia sortir del meu poble, sobretot perquè, clar, no tenim universitat allà, llavors havia de sortir fora sí o sí. I a mi els estudis que m'estaven començant a agradar, jo sempre he tingut aquesta tensió entre estudiar filosofia o fer física. I al final vaig escollir física no hi ha en tota Castilla-La Manxa, o almenys en aquell moment no hi havia, i havia de decidir anar fora. Tenia l'opció de Madrid, clar, era molt cridanera, ma mare d'allà, tinc família allà, les meves germanes estaven vivint allà. Però jo vaig fer una altra cosa i va ser... Potser no vull, potser vull aprofitar i no estar un altre cop amb tota la meva família, sortir una mica, conèixer coses més enllà. Ja des de segon d'ESO me'n recordo voler aprendre català, que a mi la cultura catalana era una cosa que m'atreia molt, Catalunya m'atreia moltíssim. Jo vaig intentar fer una assignatura de català com a optativa a l'institut, sí. Allà directament hi havia... Allà directament, i vaig aconseguir un grupet de 8 persones joves enmig del procés que volien aprendre català a Tomelloso, Ciudad Real. Tenia un professor que també estava disposat a fer-ho perquè era de Calpe, de la Comunitat Valenciana, del País Valencià, i ho vam demanar a la Junta. El que passa és que la Junta no ens va deixar. Era el segon govern d'Emiliano García Paje allà i no ens va deixar. I quan dius veu demanar, perquè us veu presentar aquesta proposta que al govern autonòmic de Castilla-La Manxa, sí, o a l'Ajuntament de Tomelloso, vull dir... No, va ser una idea meva, o sigui, va ser una idea molt boja perquè, clar, jo tenia molt clar que jo volia aprendre català, que a mi m'encantava la cultura catalana i que al final també volia acabar vivint a Barcelona. Llavors, com que volia aprendre aquesta llengua, jo ho estava fent, mirant sèries, llegint llibres en català i de més, però no podia practicar-la. No, clar, impossible. I aquest era el problema. I això ho van començar a conèixer els meus professors. Jo tenia un professor que era catalanoparlant. Perquè, clar, era de Calpe. Clar, i li feia moltíssima gràcia que jo volés aprendre el català. I resulta que tenia un altre professor que havia après el català perquè havia fet un doctorat a Lleida, o la seva família de Lleida, alguna cosa així. Llavors vam dir, per què no fem un grupet? Ens vam mirar que estava... O sigui, que era un buit legal una mica, no estava regulat, que no es pogués fer. Llavors vam fer un grupet de lo que seria el mínim per aconseguir una assignatura optativa. Jo, als amics que jo tenia els vaig convèncer de per què no ho fem, vinga, anem a aprendre català, perquè també era el moment de Marlí, que està agradant molt, de petit, jo me'n recordo de Pulseres Vermelles, que m'agradava molt, el Sense Tu, és una cançó que tothom coneix, és en català, no? I vam fer un escrit a la Junta de Comunidades. El que passa és que ens van dir que no, i que l'únic que trobaven coherent o que es pogués regir per la norma era estudis d'anglès, francès, italià o alemany, que no entrava al català. Fins aquí. Però jo per mi jo em quedo prou content. Estem parlant de quan estaves a l'institut, entenc? O sigui que eres sí, estem parlant de 2017-2018, en aquests anys, que en el context que era... En el context que era. Sí. Molt guai. Jo recordo molt guai, la veritat. Llavors arribes a Barcelona per estudiar a la universitat i entenc que, després d'això, òbviament, que postpandèmia... El 21. El 21. Tinc un tatuatge jo precisament del dia que vaig arribar a Barcelona, que per mi és superimportant. Tinc un panot perquè vaig arribar un 11 de setembre. La diada. No va ser a propòsit. Això no... No va ser a propòsit perquè he de reconèixer que a mi que m'encantava la cultura catalana no sabia que la diada era el 11 de setembre. No tenia ni idea. Però vaig arribar aquell dia i tinc un tatuatge perquè me'n recordo perfectament. Sí. És molt fort, o sigui, porta 5 anys aquí. Porto 5 anys. Faré 5 anys al setembre. Exacte. A mi també em passa que al setembre és quan ja faig anys de barceloní. Ara enguany faré 21. Uau, quasi tota la meva edat. Jo en tinc una mica més, però... És el que té, tio. És el que té. Afortunadament hi ha molta gent que pensa que tinc menys edat. A tota aquesta gent jo l'estimo moltíssim. I lo agraeixo moltíssim, però mira, fins i tot això que ja ens coneixem jo no ho sabia, aquest detall, que ja havies arribat sota el meu punt de vista tan aviat, vull dir, tan fa poc, relativament molt poc, perquè són 5 anys. I en 5 anys llavors arribes aquí a estudiar física, entenc, que era el que volies estudiar a la UB. A la UB, física a la UB, que jo crec que és la millor decisió que... O sigui, clar, la gent que em mirarà perquè sap que jo amb la carrera com que he fet he estat militant en molts moviments que jo veia per la meva facultat i als voltants. He fet sindicalisme des del minut zero quasi que vaig a pitjar aquesta ciutat. Pues la gent no pensaria que a mi la carrera em cridés tant, però realment a mi l'experiència d'escollir física UB m'agrada perquè crec que tinc la facultat més guai de tota Barcelona en el sentit de moviment associatiu. O sigui, és que tenim associacions des de escalada, teatre,
aprendre a cosir. Vull dir, és que associacions absolutament de tot. Hi ha una assemblea fortíssima. És com penya que té molt clar que s'ha d'organitzar. Sí, jo em va sorprendre perquè m'esperava una facultat super friki i mobilista. I és una facultat que hi ha molta penya friki, però o sigui, la cultura de l'organització és increïble. Jo vaig aprendre moltíssim. I sí, vaig arribar al 21... I clar, la cosa és que jo vinc d'un context d'una família monomarental, llavors clar, no m'arribava únicament amb la beca que em donava el Ministeri, llavors havia de treballar. Igual que jo quan vaig fer el doctorat. I com que estava treballant, pues, va arribar un moment que a mi per TikTok em va aparèixer el que era un conveni col·lectiu, que jo no tenia ni idea de que era un conveni per col·lectiu. TikTok. Per TikTok. O sigui, el titular és... Soc sindicalista per TikTok. És el titular. I clar, vaig veure el conveni col·lectiu, vaig buscar el meu conveni col·lectiu, vaig veure que no estava cobrant segons el conveni col·lectiu. I doncs, em vaig posar en contacte amb comissions obreres i llavors vam tirar endavant eleccions sindicals a la meva empresa, que era una empresa sense representació sindical, i vaig sortir escollit com a delegat sindical, i aquí és on va començar tot. O sigui, vas començar... Perfecte. Anava a aterrar justament, o sigui, com ja podies intuir tu i els oients, volia aterrar en quin és el començament en el tu com a activista i referent sindical. És veritat que intuïtivament jo m'anava pensant que el primer pas era implicar-te en el sindicat d'estudiants i no, resulta que comences directament per la lluita laboral, pues lluites pels teus drets a partir, això sí no, i això és per posar-lo molt en valor i molt en significativitat, a partir d'un TikTok que t'arriba un concepte que tu no coneixies i a partir d'aquí tu t'organitzes, ajudes a organitzar els teus companys de feina que tenies per estudiar aquesta feina, per trobar la carrera. Exacte. I muntes un comitè d'empresa en aquesta... Sí, era un context perquè... A què et dedicaves, a banda d'estudiar físic o en aquesta feina? Bueno, jo era cambrer, Era cambrer. O sigui, el més precari que et pots imaginar. O sigui, era cambrer en un restaurant, a sobre una plantilla on pràcticament tothom era gent migrant. Clar. Gent migrant que a sobre tenia una situació de molta ràbia perquè era penya que eren metges, arquitectes, enginyers, que no tenien el títol homologat. Clar, això és perquè a part d'una llei d'estrangeria racista tenim també una política d'homologació de títols racista. Sí, està molt lligat. I era penya que estava esperant poder homologar-se el títol si és que ho aconseguien i mentrestant estaven en llocs de feina superprecaris que també ho tenien molt complicat per organitzar-se perquè tenien molta por de rebre qualsevol mena de represàlia. I clar, no estaven com per perdre la feina que si juguen permís de treball i aquesta mena de coses. O sigui, era un context força complicat. Llavors també per això va ser una de les coses per les quals jo, que al final era una persona amb la nacionalitat, amb tots els papers i tot, era més fàcil també que pogués fer una passa endavant. Però he de dir que a les eleccions sindicals ens van presentar tota la plantilla, Vam presentar una llista absolutament tota la plantilla on jo era el número 1, però tota la plantilla ens van presentar. Que graciós. Perquè per fer-me costat de dir, bueno, sortiràs tu, però estem tots aquí. A ningú li va tenir problemes, diguem, per generar aquest pas, diguem, aquest comitè d'empresa? A tu, particularment, com a líder sindical d'allò, vas tenir problemes? Vull dir, sense... Vaig tenir advertències, sí. Vaig tenir advertències perquè quan s'estava començant a moure, clar, ja... Era una empresa que no havia tingut mai representació sindical, llavors, bueno, estava una mica com... Què voleu fer exactament? Sí, Quin és el problema que hi ha? ¿dónde va esto? ¿A dónde va esto? ¿No? Era una mica, ¿a dónde va esto? ¿No? En plan, tu estàs segur del que estàs fent? No, jo estic super segur, la veritat, no tinc cap problema. I en això no vaig optar, perquè... No sé, era com... Tampoc m'importava gaire, però com estic aquí, temporalment, fins que acabi els estudis, no? Sí. Llavors no m'importava gaire perquè tampoc era una feina super especialitzada, vull dir que cambrer podria estar en qualsevol lloc. Clar. No venia únicament d'aquí. I per això, doncs, jo què sé, entre això sabia que tenia el suport del primer sindicat de Catalunya, doncs com, mira, jo què sé, tirem endavant, clar. Jo t'anava a preguntar ara, anava a entrar com en un bloc de situació del jovent, però ho canviaré, perquè el que m'interessa, ara has obert el meló, o sigui, a mi m'ha creat molt l'atenció aquesta història és molt significativa, la veritat, des del TikTok fins a muntar un comitè d'empresa a un restaurant, i la reflexió que has fet ara, en plan, qualsevol jove potser en aquesta edat i de més, que a més estàs en aquesta feina de forma instrumental i en plan ni me va ni me viene i ja aniré a una altra més endavant, etc. I has dit, bueno, jo no havia de fer això necessàriament perquè podia haver-me canviat d'empresa i punto, no? Clar, això em porta, diguem, m'ha generat la reflexió de que recordo pocs comitès d'empresa precisament en bars, restaurants, no per assenyalar l'hostaleria, perquè jo també vaig treballar, per exemple, a una empresa del comerç en què jo no sabia absolutament res de si hi havia alguna representació sindical en lloc i si algú estava lluitant per alguna cosa, i a mi m'anava explicant la pròpia encarregada de la botiga quins eren els meus drets. Llavors jo
Això contrasta moltíssim amb la situació probablement de la indústria, no? És a dir, quan tu entres en una fàbrica probablement de molts treballadors, la gent no tingui més clar a qui adreçar-se, qui és el referent sindical, i el que hem patit durant, particularment el segle XXI, és un creixement, petit, bueno, hem ja experimentat un creixement del sector serveis, particularment comerç, hostaleria, etc. Tinc la sensació de que aquesta situació ha fet retrocedir molt al sindicalisme, a la capacitat de la gent de sindicar-se. No sé si la capacitat o la inventa. Quina és la lectura que tu hi faries? Bueno, és que sí que és veritat que el que ha passat és que s'ha atomitzat moltíssim el que és el centre de treball, el centre de producció. Llavors abans et trobaves grans fàbriques amb molta penya que venia de tradició sindical, molt organitzada, que tu entraves i pràcticament ja t'estaven posant un full d'afiliació a un sindicat, no? Un sindicat de classe, ja fos un o un altre. Però hi havia molta d'aquesta cultura, la cultura també de la reivindicació, cony. El millor conveni que tenim, o un dels millors que tenim, és el del metall de la província de Barcelona. Sí, diuen, que no? Venim o el de les químiques, i vull dir, venim de la indústria d'una tradició molt sindicalitzada. El problema és que quan comences amb centres de treball més petits, primer que tens menys representació sindical, això és el primer. I sobretot també aquí no és únicament l'atomització dels centres de treball, sinó també les dinàmiques del mercat laboral de l'estat espanyol, en el sentit de temporalitat, parcialitat, que això comporta molta rotació de contractes. Clar, quan tu necessites mínim 6 mesos per poder votar en unes eleccions sindicals i un any per poder presentar-te, és molt complicat que una persona jove o qualsevol persona pugui complir aquests requisits avui dia, perquè s'està rotant tota l'estona de contractes de feina o se'n va perquè té altres situacions, que es treballa en estiu i després està estudiant i potser estalvia durant l'estiu. És pràcticament impossible per organitzar-te. I això dificulta molt la feina sindical. Ara bé, això no vol dir que sigui impossible, i l'exemple el tenim en realitats com la de Glovo. Glovo, amb una economia de plataformes, on els treballadors i les treballadores no es coneixen ni entre ells. Clar, és impossible, no tens ni idea amb qui estàs treballant. Ja fa 4 anys, a Comissió ens van posar molt el focus en aquestes noves realitats, és a dir, si és impossible conèixer el teu company o la teva companya, potser el que hem de fer és posar-nos a la sortida de cada lloc on s'ha de penya de Globo, repartir material entre ells que es vagin coneixent, i després oferir-los cursos de com arreglar la seva bicicleta, per així trobar-nos entre tots i totes, i a partir d'aquí poder parlar de quins són els teus drets, no? Anar trobant noves fórmules. Fa 4 anys van validar una primera majoria que va ser a les primeres eleccions a Globo de tot l'estat, aquí a Barcelona de fet, i vam tenir una majoria, i ara fa uns mesos l'hem revalidat, perquè a nous reptes també hi ha d'haver noves estratègies. És més complicat? Sí. És impossible? No. Clar, sí, veig moltes complicacions. És que pensava, una raó potser, òbviament, quanta gent s'ajunta per parlar dels seus drets i comparteixen la mateixa però és que tampoc ho saben, vull dir, jo vaig sortir a l'institut i fins i tot de la universitat sense tenir ni idea de lo que era un contracte laboral. Òbviament. És que ningú sap. Llavors tu arribes al teu lloc de feina i penses que ja qualsevol cosa és més del que t'esperaves. O sigui, que cobris més del salari mínim, ja jo crec que hi ha penya que pensa que és un miracle, saps? De dir, joder, que maja l'empresa que m'està pagant per sobre del salari mínim, perquè no saben el que és un conveni col·lectiu. Exacte. Llavors, si sortim completament il·letrats en aquest sentit, doncs clar, també després sembla que les coses cauen del cel. Total. Llavors, me'n recordo perfectament, quan va començar a treballar a una botiga de roba i el concepte conveni col·lectiu, o sigui, vaig conèixer allà. En algun moment, no me'n recordo per quina raó, no sé. Normalment la penya ho sap quan la sancionen, perquè el règim sancionador està al conveni col·lectiu. Llavors és quan em pregunten i ho descobreixen. No sé si va ser per demanar dies... Els permisos també. Sí, és com, no, això conveni, què conveni? Què diu? Sí, de veritat, i clar, jo ja en tenia 20 anys llavors. 22, de fet, tenia. I també s'ha de tenir en compte una altra cosa. Portava uns anys treballant en coses diverses, però és que ni conceptualment. I també que està molt... el que és el treball ha perdut molta centralitat del debat públic. Llavors la penya de normal tampoc parla entre ells a condicions laborals, o no es relaciona el malestar amb el que és el malestar dins del centre de treball, no? Sembla que està tot com cap enfora, com que tenim l'emergència climàtica que no té res a veure amb el model productiu ni el model laboral, sembla que les desigualtats o la machosfera no té res a veure amb la desigualtat de la bretxa de gènere en el mercat laboral ni de res. Llavors crec que cal un altre cop tornar a juntar totes aquestes desigualtats, com ens estan travessant com a persones treballadores, i com en el dia a dia realment sembla que no, però et poses les ulleres sindicalistes, igual que les ulleres lires que diuen les feministes, les ulleres sindicalistes en el centre de treball t'ho trobes. I sí que volia fer un apunt, que moltes vegades es parla
que sí que és veritat que la gent jove ho té molt complicat, no?, per organitzar-se, i es parla de la dificultat de les persones joves, però és que ara mateix un dels llocs on més estem creixent com a sindicat és entre les persones joves, que són les que més estan afiliant. Vull dir que també tot aquest mantra que tenim de la gent jove no s'organitza, no sap organitzar-se, no vol organitzar-se, doncs jo diria que és completament mentida, perquè les meves dades em diuen exactament el contrari, però al contrari. Estoy viva. Será cuestión de suerte y creo que empiezo a entender. Despacio, despacio, comienzas. Nos deseábamos desde antes de nacer. Te siento desde antes de nacer. Tengo el presentimiento de que empieza la acción. Adentro de las que las mujeres. Ara jo començo a entendre ja també un parell de coses també. Justament volia passar a parlar precisament de la situació del jovent, de la relació, diguem, en la capacitat de lluitar pels drets o per el benestar, per el bon viure que té el jovent avui en dia, i què feu vosaltres també perquè això passi. O sigui, en primer lloc, una de les coses, o sigui, perquè això passi, perquè poder, diguem, ajudar que el jovent precisament s'organitzi, que tingui aquestes capacitats i de connectar-se, diguem, amb eines, no?, que puguin abastar, diguem, per intentar generar aquest plegament col·lectiu, lluita col·lectiva, etc etc. Veig moltes complicacions. Jo ja no em puc considerar jove, tot que encara em resisteixo. Encara resisteixo perquè jo és que l'altre dia pensava. Va augmentar l'edat, Vull dir, No, és que tal jo qual, com sí. continuaré augmentant. No, hi ha les tonteries de que vaig a jugar a bàsquet i de cop i volta el dia següent tinc un mal aquí que no entenc per què. Doncs, no és de jove, és el que hi ha. Però pensava, crec que, no sé si era aquest matí o ahir, el típic pensament de, hòstia, jo, no sé, ara tinc un fill, no sé si tindré un segon, i quan seria, i tal, igual. I llavors em recordo de la vida dels meus pares, i em recordo que els meus pares em van tenir en la seva vintena d'anys, i la meva germana la van tenir, crec que en tenia, era la segona ja, i tenia, no sé si 30 anys el meu pare ja. I jo tinc 41, i acabo de tenir el primer, i no sé si hi haurà un segon, però en qualsevol cas Sí. flipava amb aquest decalatge, i a la vegada també jo tenia una conversa amb mi mateix, amb els meus pares, i jo les deia, clar, però és que vosaltres ja quan us veu comprar la casa, cabrons? Us veu comprar la casa, crec que, no sé, però, o sigui, quan va néixer ma germana, que era tenien 30 anys el meu pare, i 29 crec que la meva mare, no sé si va ser l'any següent o el següent, es van comprar una casa, saps? O sigui, es van comprar una casa, i abans estaven de lloguer, i mai es van queixar del lloguer que hi pagaven. O sigui, es van comprar una casa perquè es podien comprar una casa i no perquè tinguessin una super necessitat de sortir-se del lloguer econòmicament, perquè podien pagar, jo no me'n recordo quan era. Hòstia, poca broma, perquè clar, tinc ara en 41 anys encara la sensació de provisionalitat i de no saps? Total, Jo que no crec prou que, estabilitat encara. clar, exacte, jo crec que ja continuaré vivint en el barri en el que visc ara, però no estic segur del tot encara, saps? Ja, això és que és molt heavy. Llavors, coincideixo amb tu, amb aquest, que és, cal condemnar el prejudici del jovent no sap organitzar-se, no s'organitza, etc. No, crec que això cal condemnar aquest prejudici. Total, és completament interessat i... I començar a reconèixer, bueno, aquestes condicions de partides, clarament més fotudes. No sé com ho llegeixes tu la situació del jovent ara mateix, etc. Hi ha condicions de joc molt diferents. Jo sempre sóc superpartidari i sembla contradictori, però jo soc contrari a fer problemàtiques estanques del jovent. És a dir, jo crec que les persones joves no són marcians i marcianes, no estem aliens a lo que són les dinàmiques normals, ni en mercat de treball ni en general de desigualtats de la societat. Ara bé, el que estem en situacions de més vulnerabilitat. Sí. I sobretot en moments més delicats. Per què? Perquè estem en moments que estem començant projectes o intentem començar projectes autònoms, no? Pel nostre compte, com una nova vida, no? La vida nostra, no ja emancipar-nos dels nostres pares, de les nostres mares, de les nostres famílies i començar com de zero, una nova vida nostra. I per això és molt més delicat, perquè la precarietat que ens estem trobant amb nosaltres es fa doble precarietat, perquè no tenim cap mena de mitjans per haver estat viat abans, però tampoc tenim els mitjans per poder començar a fer aquesta emancipació. Llavors estem patint la precarietat que patiria qualsevol persona al mercat laboral, però a sobre dins de casa nostra, sense cap mena d'autonomia vital ni tampoc de capacitat de percepció del futur. És que ens estan robant la percepció de futur. I després hi ha un altre punt amb el que deies, i és que les persones joves som un laboratori. Som un laboratori. Amb les persones joves, com que normalment
no se'ns té gaire en compte ni se'ns pensa tant, i tampoc som el gruix de la població, som molts però no som el gruix de la població. Sempre comença el laboratori de provar la precarietat a poc amb les persones joves. Anem a intentar, en comptes de fer contractes fixos, contractes temporals, a veure què passa. Anem a fer jornades parcials, perquè com que estan estudiant no necessiten treballar jornada completa, llavors així anem a mirar una mica entre la parcialitat, la temporalitat, et poso 4 hores aquí, 5 allà, a veure com et puc encaixar una jornada laboral que a l'empresari el vagi bé, però ja mirarem si la persona li va bé o no li va bé. Sí. Què passa? Que anem creixent i com que això va calant, no es va canviant i creixem normalitzant una precarietat que abans no hi era. Arribem a tenir 40 tacos amb una precarietat que hem passat durant molt de temps normalitzant-la i ara sembla que és normal això. I llavors no coneixem millors condicions i creiem que això és l'estabilitat, perquè almenys no va pitjor. I llavors la següent generació més jove torna a ser el laboratori d'encara més precarietat. I a veure si tenim la sort de que ningú els hi fa gaire cas i podem anar cronificant aquesta precarietat. I això va ser el model del mercat laboral durant molt de temps. I l'única cosa que ha canviat aquesta dinàmica va ser la reforma laboral del 2022. Sí. Que a partir d'aquí molts contractes temporals han passat a ser contractes indefinits, hem canviat en general les modalitats contractuals, estem tirant endavant contractes formatius perquè les pràctiques siguin laborals, vull dir, però fins aquí sempre les precarietats juvenils eren com, bueno, una mili que s'ha de passar, no? Era la mili laboral, que se'n diu moltes vegades. Una mili laboral, tu l'has de passar per ser una persona hecha i derecha i a partir d'aquí ja podràs opinar i ja podràs putejar la següent generació, no? Sí, totalment. A la meva època van començar a obrir-se les ETTs, les empreses de treball temporal, en seu dia. Si t'explota l'empresa, si l'ETT t'explota, que explote l'ETT. Exacte. No, o sigui, clar, allò va inspirar molt el punk espanyol, el reggae, l'ska i tal, molt d'inspiració, la GTT, jo me'n recordo Escape cantant moltes coses també sí. Molt revolucionàries contra la GTT, perquè va ser una figura que jo vaig veure néixer. Jo no sé fins a quin punt aquesta figura s'ha arrelat o fins i tot el que ha passat és fins la reversió que suposa la darrera reforma laboral, la temporalització global de la feina, és a dir, no sé si el que va passar és que van fracassar o no aquestes empreses de treball temporal o el que sé, o van triomfar, no ho sé, jo vaig perdre, diguem, aquest fil, però sí que és veritat que una mica corroborant el que estàs dient tu, o sigui, el que sí que vaig anar constatant és, bueno, la quantitat d'amics que en tenia, les meves feines també que vaig passar, de la quantitat de contractes temporals, tothom estava temporal sempre, vull dir, era com el contracte indefinit era, bueno, una espècie en peligro d'extinció. Aquí també i les coses ressonen. Les ETTs continuen existint, el que sí que és veritat és que abans tenien molt de més ressò o tenien molt de més impacte entre les persones joves perquè hi havia un exèrcit de reserva de persones joves que te cagues. Sí. És que vam arribar a tenir un atur del 50% de persones joves en aquest país. És que és molt fort. Sí. Ara mateix, és que ara, si dic l'exacta, me pillo los dedos, mira que la tinc perquè fa tal. Entre tanto i tanto. Diria que està en el 15%, diria que està en el 15%. Encara és molt alt, és de les més altes que tenim en tota la Unió Europea, però vull dir que venim del 50%. Sí, no, saps? Llavors, en aquest moment tenies un exèrcit de reserva que si tu no estaves d'acord amb les condicions, hi havia 5 persones que sí ho estaven. I això avui dia amb les persones joves no passa de manera tan heavy, no? Però sí que passa amb un altre col·lectiu. I té molt a veure amb el que està passant. Passa amb les persones migrants. Clar. Hi ha moltes persones migrants que són un exèrcit de reserva que tenen, o bé perquè estan amb un permís de treball, no estan nacionalitzades, estan amb un permís de treball, llavors s'estan jugant al poder quedar-se en el país amb una feina, sigui la que sigui, i moltes persones que estan en situació irregular, que és que no es poden permetre una altra cosa, perquè estan abocades a una irregularitat per lo que és la legalitat. Llavors, amb el procés extraordinari, moltes persones passaran a lo que és el mercat... estaran regularitzades i podran passar al mercat regularitzat. Però això implica que l'any vinent han de continuar amb la seva feina per poder renovar els papers i, sobretot, quan s'acabi aquest procés de regularització, tornarem a la mateixa llei d'estrangeria que ha fet totes aquestes bosses d'irregularitat. I les tindrem un altre cop. Llavors, per què hi ha tot això que sembla que no té res a veure? Ho volia explicar perquè totes aquestes anècdotes que nosaltres ens en recordem d'explotació i precarietat que tenim no són noves i no és únicament que nosaltres haguem millorat moltíssim la nostra situació, sinó que potser de vegades s'han transportat cap a altres col·lectius. Sí. Al igual que deia que precarietats que tenien només persones joves ara estan en el conjunt de la població, també moltes precarietats que van començar com a laboratori en joves ara estan patint altres col·lectius, com ara són les persones migrants. Sí. O sigui que també
hem de tenir memòria que potser el dia de demà no tens una desigualtat que ho tenies abans, però potser altra persona sí que la té. I ens recordem-nos que si volíem que algú ho lluités per nosaltres... No, està clar, i parles de temporalitat i també estic veient moltíssim, i crec que les estadístiques més o menys l'acompanyen, el creixement de la multifeina, per dir-ho d'alguna forma, és a dir, d'acumular diverses feines. La preocupació. Sí, jo mateix vaig tenir temporades d'arribar fins a 4 treballs. Però el meu era també per particular, perquè intentava dedicar-me a l'acadèmia i necessitaves combinar diverses feines. És que l'acadèmia és un tema. Exacte. És que l'acadèmia és un tema. Fins que vaig resignar, renunciar, en plan, això no és per mi. Però no, a mi m'encantava donar classe, la veritat, però en plan, fer una carrera acadèmica. És que diem molt de les pràctiques de te pago en experiència, però és que l'acadèmia és literalment això, És que te pago en visibilitat, saps? Si algun dia en parlem en la barriada d'un programa dedicat a la precarització de l'acadèmia, vull dir, de les universitats. Jo sempre pensava, si això està precari la universitat, està precari tot. Bueno, no tot, però en plan, se suposa que aquest era l'àmbit superior de l'educació i on la gent tenia les millors condicions. Era un mite, era un mite absolut. Era un mite absolut. I això ho vaig observant, no? Com particularment les persones amb bagatge migratori. Clar, jo també tenia cert bagatge migratori, tu també, vull dir que al final gent que no teníem aquí una xarxa ni la casa dels nostres pares per viure, saps? Per estudiar, sinó que havien de pagar-nos lloguer, que havien també de buscar-nos la vida, doncs havien de fer mans i mànegues i combinar-ho de tot. O sigui que si nosaltres, que érem migrants, tot i que no érem migrants estrangers, ja vam viure això, diguem-ne, és la situació per al migrat i que no està regularitzat és dantesca. I de fet a Barcelona està passant ja el fenomen diguem, de l'extensió també del sensellarisme en aquest col·lectiu particular, per la manca de regularització. Bueno, no, és que ens ho vam trobar amb el B9, amb el que va passar amb el B9 i la falta d'humanitat que va tenir l'alcalde de Badalona. Vam posar a disposició el local de comissions que teníem allà a Badalona i això ens va permetre també tenir molt de contacte amb la plataforma Badalona Acull, que va ser una de les que millor va saber respondre a aquesta emergència inhumana, com deia. Però sobretot el que ens arribava era gent sense llar, gent que estava en el B9 i que després del desnonament massiu estava sense llar, que tenien feines, que no és gent que no treballa, que tenia feines, que tenia ingressos, però que els ingressos no li arribaven per poder pagar el lloguer. Tal qual. Això és la mateixa experiència, la pobresa laboral. Tal qual. La mateixa experiència que nosaltres ens vam trobar en un solar de la zona franca que vam anar a visitar, on vivien gairebé 80 persones, de les quals el 90% aproximadament, segons el relat d'ells, treballen, continuen vivint allà, en aquest solar. I ara parlaves del tracte inhumà de l'Albiol, que ha estat com molt visual, i crec que això fins i tot és com ha jugat a la visualització, no, d'aquesta acció. Clar, a Barcelona està passant, diguem, una maldat semblant, el que passa que una mica més invisible, perquè no s'està buscant, diguem, el relat públic de l'exclusió de tanta gent, però ha crescut en aquest districte més d'un 130% el sensellarisme en els darrers 2 anys. I a la ciutat ja ha superat el 50% global. Aquest districte té una característica particular també de l'orografia i la geografia, que té la muntanya, té el polígon de la zona franca i demés, i es concentra més gent, però és que en el global de la ciutat ha crescut en un 50% només en un any. És que aquí tenim un nou repte, que és sempre al final el sindicalisme en què es basa? Es basa en la disputa de la riquesa. És a dir, la riquesa, l'economia al dia a dia el generem les persones que treballem. Perquè si no treballem és impossible que res surti endavant. No? Llavors, si sense nosaltres treballar no hi ha ni producte ni res, significa que la riquesa l'estem fent les persones treballadores. Fins ara la disputa era jo estic treballant i l'empresa es queda a part del que jo estic produint. Llavors era la disputa de tornar a aconseguir exactament la part que jo estic generant lluitant-la per jo tenir aquesta dignitat i sobretot tenir també el poder dins de l'empresa de cap a on vull que vagin aquests recursos. Ara ens estem trobant un segon fenomen, que és una altra manera, no, al final la dinàmica de l'empresari. L'empresari vivia de la teva feina a la pròpia empresa. Pues ara el que fa és que molta gent viu de la feina d'altres persones mitjançant el lloguer. Sí, clar. El fenomen del rendisme. El rendisme, exacte. Exactament, aquest gran amic. Llavors, també ens estem trobant a una fase més indirecta, potser no tan directa, més indirecta d'aquest conflicte de la riquesa. És a dir, jo estic produint, jo estic generant riquesa en el meu lloc de feina i ja no únicament m'estan tenint aquesta producció dins el centre de treball, sinó que me'n vaig a casa meva i allà també se n'estan portant una part. Llavors, aquí
cal fer un canvi de paradigma. Cal pensar l'habitatge d'una altra manera, des d'una perspectiva pública, des d'una perspectiva d'una propietat pública que t'asseguri no mercantilitzar-la i sobretot des d'una perspectiva assequible per a les persones treballadores. O sigui, prou ja de fer negoci amb pisos que estan buits o és que directament a la feina d'altres persones. És que ja estan jugant amb la teva feina, de que tu estàs treballant per un rentista. Punt i pilota. Tal cual. El que está pasando en el rentisme actualment és el que explicaria David Harvey sobre la necessitat que té el capitalisme d'estendre, no, la seva capacitat de generar rendibilitat allà on hi hagi éssers humans, perquè ens entenem. Aviam si connecto diverses coses. Si no les connecto totes no passa res i parlaré alguna d'aquelles en un altre moment que no hagi de lligar-les, no? Però clar, és com aquest capitalisme que fins ara nosaltres dèiem, o l'anàlisi clàssic del capitalisme, sobretot l'anàlisi marxista, deia la propietat dels mitjans de producció de les coses que la gent fa servir, per entendre-nos, fa servir i per tant compra, qui té la propietat d'aquests mitjans de producció de les coses és el que té la capacitat d'explotar a la gent que farà la feina que produeixi aquestes coses. Sense la feina estem d'acord de que no hi ha cosa. Y que el problema, que lo que imposa el capitalismo, que imposa la forma capitalisme d'organitzar la societat és, diguem-ne, que doncs tu pots tenir la propietat de la fàbrica, les eines, no? La maquinària, etc. I llavors, pues te falta la força de treball que farà la gent i llavors aquesta propietat determina la capacitat d'explotació. Però és que en aquesta fase del capitalisme és com si tornés una fase gairebé feudal, en el que ja no és els propietaris dels mitjans de producció, sinó que també són els propietaris dels mitjans de supervivència, com són les llars, com són els habitatges. I és que connecta moltíssim amb el que estàs dient, és a dir, si en la teva empresa fins i tot tens aquesta lluita sindical, o tens lluita sindical, t'impliques i tal, millores les teves condicions, fins i tot aquest marge que la gent li diu, que li diguem plusvàlua, la redueixes al mínim, que bé, i estàs reposseint la teva força de treball i diguem, dignificant les teves condicions de feina, resulta que pots arribar a casa i perdre tot el que t'has guanyat lluitant al teu lloc de treball. Llavors, jo te vaig a preguntar, perquè crec que la joventut és el principal afectat d'aquest problema, el principal, però òbviament no l'únic, no l'únic. O sigui, jo encara estic de lloguer, de fet estic pagant lloguer i aviam si surt una futura cooperativa i pago com 2 lloguers, imagina't, saps? Que és, bueno, da igual. Fins aquí, però no m'estabilitzo. Llavors, és un problema, el de l'habitatge, que va més enllà del jovent, i això és el que està passant, o sigui, que estem veient que en aquest país s'està convertint d'un problema sectorial a un problema global de país. Classe. És un problema de classe. De classe, exacte. Global de país, de classe. Perquè els problemes dels països en realitat són problemes de classe majoritàriament. No, total. Jo t'aniria a fer la pregunta de com resolem això, però vaig a llançar-te una idea. A veure què opines d'aquesta idea, potser una altra i ja està. I si indexem els salaris que ha de cobrar la gent al preu mitjà de l'habitatge? És a dir, que sí o sí tu has de cobrar el proporcional perquè te puguis pagar l'habitatge. Clar, òbviament algú diria però això no surt a compte, un empresari no podria pagar el que has de pagar a tu de lloguer. Llavors, clar, però això no provocaria les contradiccions del sistema i li donaríem una volta a tot. Clar, aquí el problema de l'habitatge és un problema multifactorial. Primer, hi ha d'haver una resposta pública aquí. No, o sigui, ja per pur principi no pot ser que estem investint o que hem investit no sé quants diners en generar HPOs que ara estiguin al mercat lliure. No, llavors, aquí el que és les entitats públiques han de posar mans a l'obra i aconseguir propietat d'habitatge per assegurar-se que estaran sempre protegides. O sigui, això és una cosa. Després, quan el que deies dels salaris, jo abans explicava que estem en una disputa en diferit per la riquesa. Abans teníem una directa al centre de treball, amb l'habitatge una disputa indirecta. Això implica que nosaltres, des del propi sindicat, també ens estem adonant que hem de donar respostes a les persones treballadores en aquest sentit. Quin és l'àmbit, o quines són sempre els dos superpoders que jo dic que els sindicats tenim? Tenim dos superpoders. Un, que és el de la negociació col·lectiva, és a dir, la negociació sense cap mena d'estat intermig, és a dir, únicament sindicats i patronal, que negociem condicions de treball, que van més enllà de salari, condicions de treball en un sector concret.
I després tenim un segon superpoder, que és el diàleg social, que és el diàleg aquest que tenim sindicats amb l'administració pública. Llavors, amb el diàleg social és el que deia, hem d'impulsar espais perquè les entitats públiques han de fer que els diners de tots i totes els nostres impostos vagin a generar habitatge públic i protegit, que no sigui mai especulatiu. I després, d'altra banda, amb la negociació col·lectiva, a nivell estatal, a nivell confederal nostre, ja hem parlat de que ho hem de començar a situar també, no? I de posar aquest paper en el que és la negociació col·lectiva i obrir el debat de quina manera l'habitatge afecta a la producció i als salaris de les persones treballadores. Aquí hi ha molts interrogants que encara estem explorant i dins de poc segurament en parlarem i podrem ser molt més detallistes, no? Però aquí podem explorar moltes variants, podem mirar quins són els problemes que tenen moltes persones per pagar una fiança per un lloguer, de quina manera les empreses podrien facilitar això, no? Es podria regular això per aconseguir diners per entrar en un pis, que de vegades és complicat, de quina manera es pot compensar la distància, no? De quina manera es pot mirar algun mecanisme per observar de quina manera pugen en zones tensionades d'habitatge el preu de l'habitatge. O sigui, vull dir, hi ha moltes fórmules. La negociació col·lectiva té una virtut que hi ha moltes fórmules i és tan imaginatiu o tan imaginativa com tu vulguis, no? Però sí que el sindicat... Com tu vulguis o com puguis. Exactament, vull dir, exactament. Però sí. Però clar, sí, són fórmules que també ens estem plantejant i estem debatent, vull dir, ara mateix està molt a l'ordre del dia, no? Aquest debat de quina manera podem els sindicats incidir. Clar, aquí també hem de tenir en compte que la negociació col·lectiva ens estem jugant moltes coses. També tenim altres maneres de disputar la riquesa. Al final, l'objectiu és disputar la riquesa. Sí. També tenim la lluita per la jornada laboral. Vull dir, vale, es va perdre de manera legal, es va perdre en el Congrés dels Diputats, però això no significa que es perdi a l'eta sindical. I si som una cosa, som persistents. Sí, i a cada conveni col·lectiu nosaltres estem posant sobre la taula reduir la jornada laboral de diferents sectors. No ho estem aconseguint de manera generalitzada, com ens hagués agradat, però estem a la negociació col·lectiva. I altres maneres com el regular quins contractes parcials pot fer l'empresa. En comptes de contractar nova gent, per què no t'apugen a tu les hores si tu vols? I d'aquesta manera tu també pots cobrar més i llavors pots fer-li front a aquest lloguer, no? Vull dir, hi ha moltes diferents maneres de disputar la riquesa, no? I sí que sembla molt atractiu, no?, posar directament l'habitatge en el que és la negociació col·lectiva, o estem pensant de quina manera posar-ho, però al final la idea és disputar la riquesa. I d'altra banda, regular l'habitatge, perquè també si aboquem molts recursos a guanyar diners en funció de l'habitatge, però continuen sense hi haver topar ells efectius al preu de l'habitatge, no estem arreglant absolutament res. Òbviament, Llavors, sí, estem mirant de quina manera podem incidir, però ho estem fent per totes les bandes possibles. Sí, òbviament, o sigui, coincidirem en que precisament el gran objectiu és aturar, punxar aquesta bombolla, és a dir, és com s'estan cobrant preus que en realitat la gent no pot pagar, el que passa que fem mans i mànigues i lo traiem de tot el que calgui per poder-lo pagar, però si algú li hagués explicat al meu pare, no?, que pagava aquell lloguer que li permetia, viure, fer vacances, no amoïnar-se, estalviar per a comprar-se una casa, etc., que la situació que viurien els seus fills seria aquesta, s'haguessin espantats, com ens haguéssim espantat nosaltres en el seu moment. I crec que l'objectiu, òbviament, és punxar la bombolla perquè són insostenibles els preus i perquè en realitat toca redistribuir aquesta riquesa. No pot ser que perquè algú li hagi tocat un pis, 2 pisos, un local comercial, ja no te dic, en el centre de l'Eixample, per la carita bonita de lo que sigui, per casualitats de la vida, doncs ja tu t'eixes a dormir. Vull dir, tu i els teus fills i el que sí. Aquesta diferència de riquesa no es pot permetre. O sigui, aquest creixement del rendisme, de l'acumulació de riquesa per rendes, que ha passat a més en tots els, diria darrers anys, però ja diguem en tot el que portem del segle XXI, com el que és el capital financer i procedent de rendes ha superat en volum, no?, el capital que pot procedir les rendes del treball, doncs això és insostenible per al futur de la humanitat. Jo, canviant de tercio, canviant de l'habitatge a un altre tema, que no lo volia connectar abans, però se m'havia anat la olla, una paja mental que m'havia fet jo, que el podia connectar tot, però no podia ser. Avui concretament estava escoltant un debat a la hora de la 1, crec, la de l'Hecho Rondo, però ara l'Hecho Rondo no està por lo que sea. Estaba cansado de baixa, no sé. Uy, l'Hecho Rondo. Esto saben, estamos en caballero avui. Però bueno, da igual, el debat anava sobre si ha augmentat o no la edat de jubilació. Perquè, clar, la gent ara és més sana, viu més, i a més, clar, hi ha tota mena de feina. Fins i tot un tertulià bromejava i deia, clar, però és que la nostra feina que fem ara, per exemple, nosaltres la podem estirar.
Clar, vull dir, clar, i està el meme del tertuliano que com si lo està alimentando, exacte. És això, però bueno, més enllà d'això hi havia com, sí, diverses persones, no, que opinaven que òbviament ens feien més grans i que, hòstia, que això no es pagava sol i que aquí el debat estava en si augmentar l'edat de jubilació, retallar les prestacions o pagar-les amb impostos. Aquest és el debat. Sí. Jo ara te'l trasllado, però només faig una petita reflexió que no va sortir en aquesta taula. Cada persona avui en dia és molt més productiu en terminis de tota mena, de producció de valor afegit, d'unitats de coses que poden produir, etc. però com 4 o 5 vegades més que fa 20 anys. Sí, clar. Estem generant més riquesa que mai cada treballador. I ara, sobre amb la intel·ligència artificial, vull dir que serà heavy. Volíem cavalgar-lo precisament amb això, amb la tecnologia, ara ja no els aspectes joves, sinó la jubilació. Tu què en penses d'això? És una batalla d'ella per disputar la riquesa. Canviaré, ho reformularé perquè és el mateix d'una altra manera. És una batalla per democratitzar l'economia. És a dir, qui està decidint cap a on va l'economia, què produïm i per què produïm el que produïm. Ho pot fer a Ana Botín, ho pot fer a Mancio Ortega, o ho podem fer les persones treballadores. Tenim dues opcions. Llavors, en aquest moment, si gràcies a tota la tecnologia i a les màquines, en el mateix temps i cada cop estem produint més, per què hem de treballar les mateixes hores? No té sentit. Per qui estem produint? Estic produint per mi? Jo ho sé, vull dir, si això n'és cap a mi, però és que no. Llavors, per què? Per què estem allà tant de temps? Les mateixes hores que en el 1983, vull dir, en el segle XX. Llavors, això per una banda. Clar. I d'altra banda, ara mateix nosaltres ja estem lluitant per coeficients reductors, que li diem nosaltres, que és una paraulota per dir hi ha feines que hem aconseguit que hi hagi uns coeficients per poder jubilar-se abans, per poder aconseguir una prejubilació, no? Abans del temps que li pertocaria en determinats sectors. Llavors nosaltres ja estem fent una feina molt sectorial. Què és el que passa? Que el treball sindical és molt maco, és maquíssim, però és poc agraït en el sentit que és poc visual. Llavors, moltes vegades, batalles que guanyem a nivell sectorial, perquè és la manera que tenim en la negociació col·lectiva, no es veuen reflectides en el debat públic o en les taules públiques, no? Llavors, aquí és quan els grans, jo què sé, doncs el que deia que pot escollir cap on va l'economia les persones treballadores o Ana Botín, doncs els amics de l'Ana Botín poden sortir com a tertulians parlant sobre cap a on volen que vagi l'economia, que no és realment cap a on estan anant, perquè nosaltres a la negociació col·lectiva l'estem tirant cap a un altre lloc, però és on comencen a fer els debats perquè la gent normalitzi coses que no són gens normals. Aquí ens trobem al mantenir la jornada laboral tal com la tenim ara per poder explotar-nos més, és a dir, produir encara més amb el temps que estem, llavors que la riquesa se la quedin ells també, el tema de la jubilació, però també el tema de qualsevol mena de regulació. És que al final qualsevol regulació sempre et trobes a la mateixa gent. És que m'havies parlat d'un altre tema i no me'n recordo ara de quin era. Te parlava de... Vull dir, el tema és a plena jubilació, no? Com es financia? No, clar, com es paga no això? No es pot financiar, no es pot finançar. No es pot finançar. Vale, això és una altra cosa que dic. Ara mateix, nosaltres, a la nostra nòmina, una part s'està anant a un mecanisme que es va inventar de regulació per assegurar-se de que les pensions estiguin assegurades. Llavors, admetre que de les pensions no estan assegurades és completament mentida. Llavors, qui ho digui no té ni puta idea de sumar. No té ni puta idea de sumar. O vol que la gent pensi així. O que pensi així, saps? Llavors, les pensions estan garantides. Ara bé, clar, la cosa és que si ara el que volem és invertir cada cop menys en generar llocs de treball perquè com que ara som més productius en comptes de reduir la jornada generem menys llocs de treball, clar, aquí menys gent treballant, menys gent cotitzant. Si mantenim els sous baixos significa menys cotitzacions també, que això també implica la batalla de les persones joves que estem cobrant molt menys, si cobrem menys cotitzacions, menys que anirà cap a pensions. Llavors, clar, cap a on volem que vagi la batalla? Cap a dir no hi ha res a fer, llavors no assegurem pensions, o cap a millorem salaris, millorem condicions i assegurem cotitzacions? Vine'm a buscar, vine a robar-me l'aire, vine aquí, balla amb mi, balla com una lluna a l'aigua. Vine'm a buscar, vine a robar-me l'aire, vine aquí, balla amb mi, balla com una lluna a l'aigua. Ja ens queda poc programa, en realitat. Ens queda poc programa i crec que fins i tot cada escletxa i tema que hem obert avui gairebé es podria fer un programa a part. És a dir, quin és el futur de les pensions és un programa a part, com solucionem el problema de l'habitatge és un programa a part,
començàvem parlant de joves, començàvem parlant de sindicalisme i hem parlat de problemes globals, relacionant una mica també allò que dèiem, que des de la lògica sindical i de la lògica de la conquista dels drets, des de lluitar la riquesa, com deies tu, és on s'obren les oportunitats de conquerir els drets generals, llibertats per a tothom. Jo volia iniciar l'últim bloc, que durarem 3 minuts com a molt, i volia com plantejar sobretot la pregunta: com podem ser majoria la gent que creiem que no cal ampliar l'edat de jubilació, que hi ha diners per pagar-lo, que hem de distribuir la riquesa, que els senyors tecnooligarques doncs, han de començar a pagar impostos, que la sanitat i l'educació milloraria si tota aquesta gent pagués el que generem tots nosaltres amb la nostra feina i la nostra activitat? Com ser majoria avui en dia? És un tema de comunicació, d'eines? A tu et va arribar per TikTok el que era un conveni laboral? Com guanyem aquesta guerra? En 3 minuts és complicat. Com guanyem? Jo crec que hem de deixar de ser cenizos. Sí, clar, no, perquè sempre que ens plantegem aquesta pregunta ens la plantegem des de la derrota, de què estem fent malament, no? I jo crec que hi ha una cosa que estem fent molt malament i que ho apostem tot, que creiem que tot és en funció de la representació que tinguin els escons de partits progressistes en les institucions, no? Que jo no dic que no sigui important canviar les lleis i que és fonamental, sense això no avancem, no? Però el que no tenim en compte és que ja tenim una massa de penya organitzada increïble. És a dir, nosaltres tenim 150.000 persones afiliades, 25.000 delegats sindicals de tota Catalunya, no? Vull dir, quan sempre estem amb el derrotisme de que viene el lobo, que malgastem i tal, òbviament no és el mateix. Òbviament hi ha coses que estan en perill. Però també és veritat que el que s'ha de construir és estructures que puguin aguantar, perquè els escons venen i van. Però si construïm organitzacions que no siguin únicament institucionals polítiques, sinó veure entitats sociopolítiques d'altra mena, en altres àmbits, com ara, en el meu cas, els sindicats a classe, generem estructures que seran fortes també quan no governin els partits progressistes, que és el que ens interessa. Vull dir, la democràcia també va d'això, que un dia estàs aquí i el dia següent potser, no? I al final el que hem de fer és aterrar la realitat de les persones. I nosaltres ens ho trobem. Entre les 150.000 persones tenim una afiliació molt diversa, però que ens uneix una cosa, que és el que ens preocupa en el nostre centre de treball. Llavors, ja, el que nosaltres com a organització hem de fer és lligar el que ens passa en el centre de treball amb el que ens trobem també fora, que està molt lligat i té sempre una relació. Som un sindicat sociopolític per això. Clar. Llavors, volem lluitar per les pensions? Doncs és que això ho hem de lligar amb que si el teu salari és molt baix és que no cobres una pensió ni de conya, perquè no estàs cotitzant prou. El teu problema és l'habitatge, doncs que potser el teu jefe també està participant de Blackstone, que està comprant no sé quants pisos. Vull dir, al final aterrem-nos el que li toca a la penya, que anava a dir és la butxaca, però és que jo soc molt contrari que el sindicalisme únicament vagi de salaris, però és el que li toca en el seu dia a dia, en el que ve en el centre de treball, ser molt generosos i generoses amb la penya, perquè hi ha penya que potser no fa servir els termes més precisos de la història, però té molta més idea que tu de lo que és una organització col·lectiva, de lo que és una mentalitat col·lectiva, i jo això ho he après moltíssim, que jo he estat amb molta penya super leïda a la facultat, i jo de veritat he après solidaritat, i jo de veritat he après el que és lluitar i pensar de manera col·lectiva, negociar i aconseguir coses pel bé comú ha sigut tallant carrers amb la vaga del Matar i amb penya que havia estat una fàbrica que no tenia més que l'ESO. O sigui, ja està, i hem de ser generosos i generoses amb això, i humils, i molt humils, sobretot. A partir de la humilitat sempre està bé, la veritat, ajudar a organitzar la gent, donar eines, aprendre de les eines que la gent autogenera i que autogenerem fins i tot fora de les organitzacions clàssiques, sigui quina sigui, i crec que aprendre també això que has ben indicat, anar a buscar on hi ha gent organitzant-se i fent coses, perquè allà probablement és on hi hagi el potencial de lluitar per qualsevol dret, i probablement en això que ja fan ja estiguin lluitant i aconseguint drets. Hem acabat. Has estat a gust? Molt a gust. Hauria d'incorporar alguna pregunta clàssica, tipo la revuelta, tío, per acabar. Ja, alguna merda així, tío, así como para trencar una mica la dinàmica. D'alguna d'aquestes de quan folles més... Sí, algo así, ¿no? Exacto. Cuánta pela no, porque normalment la gent que ve no té peles. Ja, aquí és que no seria molt l'estàndard. He de pensar donar la volta. Jo per la meva part molt agraït com sempre a Ràdio La Marina, a que hagis vingut, Alberto, de veritat. A tu per convidar-me, m'ha encantat. T'esperem quan vulguis, aquí pots tornar, amb tot el que a mi em quadri l'agenda, continuem parlant. A mi em passa genial. I tant que sí, moltes gràcies també a José Luis. Tornarem d'aquí poc amb un altre programa que el que intenta és trobar els prodigis quotidians que no explica de vegades el mainstream ni la premsa més massiva,
perquè aquí a la barriada el que valorem són els valors sorgits des dels barris i des de la base. Ens veiem aviat. Tan solo son rutinas, vidas cruzadas en este mundo en ruinas, lleno de gestos, de miradas, vecinas, vecinos, la caña del domingo y Josefina dejándose la pensión al bingo. El hijo del madero es un perdido, 50 kilos de tez amarillenta, y se ha comprometido con la hija del tendero y la lleva en montacasa, el grama 50, miradas hambrientas.